Avui us presentem un nou conte basat en un de ben tradicional. Esperem que us agradi. Les caputxetes vermelles. Aquesta és la història de dues germanes conegudes com les Caputxetes. La història comença en un petit i pobre poble en una casa humil, que es troba amb grans problemes econòmics. Noies, hem d'estalviar diners. Avui tindreu una petita porció de menjar. Uah, germana, tenim que fer alguna cosa amb això. Sí, hem de buscar una solució al problema. Què fem? Ai, corre, corre! Truca a l'amic Llop i digue-li que quedem demà. Vaig. Hola, jo? Sí, estem tots bé. Que podries venir demà? Sí? Genial. I per què hem de trucar? Tu no pensis, jo m'encarrego jo de passar. Va. A la Caputxeta gran se li va ocórrer una idea poc correcta per solucionar el problema. La Caputxeta gran va començar el seu pla, parlant amb el caçador de negocis il·legals. Bon dia, caçador. Bon dia, Caputxeta. Quan disposaràs de la meva mercancia? Demà mateix disposaràs de les pells i les carns del llop. I tu ja tens preparats els meus diners? No et preocupis dels diners. Jo els donaré quan tingui la meva mercancia. Aquí és on va començar el dia en què la Caputxeta, sense que la seva germana sapigués, volia cometre un crim i matar el llop pel seu benefici propi. Hola, vine, passa. Ara ve la meva germana, vaig al lavabo. Què fas? Què vols de mi? El que menys es podia pensar la germana petita d'aquesta era la idea que se li va ocórrer a la seva germana. Què fas? Deixa't de preguntes i obre la porta. La Caputxeta no estava un normal comportament tret d'una desesperació per aconseguir diners per a la família. Corre, corre! Vine a buscar el que et pertoca. Hola, bon dia. Uau, quina vista més bonica. Aquí tenim el Gràcies. Les Caputxetes amb aquest comportament no van demostrar ser bones persones. Finalment, aconseguia els diners per alimentar-se com a mínim un mes, però quan s'acabessin els diners, llavors, què faria? Temps era temps, quan els ocells tenien dents. Què? Qui carai ho ha escrit això? Des de quan els ocells tenen dents? Segueixo? I a veure, patata, que explicava l'escaleta. La. Ui, què és això? Uala, si són diners. Vull dir, uala, si són diners. Què em podria comprar? Un pastís. No, que em deixa per terra l'operació biquini. Una escombra. Si ja en tinc una. Ja ho sé. Rateta, saps si? On ha anat? Nois, heu vist la rateta? I tu qui ets? És una nedadora. És igual. L'heu vist o no? No, però jo demà li posaré una escondida. Doncs jo també. Ai, que bé em queda el meu llacet. Hola, Rosita. Hola. Què mata ets? Preguntava si volies un regal. És que és molt vergonyós i el color marró no m'agrada gens, ho sento. Quin dia més maco que fa. Bon dia, Radeta. Quin llaç més bonic. Et ressalta el color dels ulls.
Em preguntava si voldria sortir amb mi a sopar. Gràcies, però és que els teus ulls em fan molta por. Ho sento. Ai, com m'agrada el meu llacet. No. Ets baixet i el color groc no m'agrada gens. Fora. Nena, estàs tope amb aquell llacet. Que no volies sortir amb mi? No m'ho puc creure! És el noi més guapo de tota la ciutat! Ai, m'encantaria. 2 hores més tard, després de la cita. M'ha encantat, s'ha de tornar a repetir, Adéu. Però espera, Pepeta, que no em dones un petó? Sí, sí. Però tanca els ulls, No. Han estat ben invertits els inicis a les classes de karate. Hi havia una vegada una família d'ossos que no vivien en un bosc, sinó que vivien a prop d'una gran ciutat. El pare os, la mare ossa i la seva filla, una osseta ben petita. Cada dia en parar a la taula posava un plat pel pare, un plat per la mare i un de ben petit per la filla. Aquell dia la mare ossa va preparar sopa per esmorzar. La sopa estava tan calenta que el pare va tenir la idea d'anar a donar un tomb mentre la deixaven refredar. També per allí hi rondava una nena molt i molt maca que es deia Rínxols d'Or, que tenia els cabells amb tirabuixons i rossos com l'or. La Rínxols d'Or estava pel bosc collint flors de tots colors. Tris, tras, va caminar molt i molt. Va veure una caseta on en sortia una olor molt bona i com que no hi havia ningú va decidir entrar. «Oh, que bonica!» va exclamar i ho va tafanejar tot. La Rínxols d'Or continuava tafanejant, volta cap aquí, tomb cap allà. Es va trobar ja dins la cuina. Va veure la taula parada, amb tot de coses bones. Es va tensar a la taula. Ui, quina gana li van venir. Hi havia 3 plats, un de gran, que cremava molt, i hi havia molta sopa. El mitjà, que li era difícil d'agafar i que estava fred, i el petit, que li era ideal. Es va menjar tota la sopa que hi havia. Havent esmorzat, la Rínxols d'Or li va entrar molta son. Es va dirigir cap a l'única habitació que hi havia allà i va trobar 3 llits. Un de gran, que pesava massa, un mitjà, que no tenia els llençols prou fins, i un de petit, que era el de la seva mida. El més còmode, que tenia la flaçada més primeta, així que ella, tan plàcida, s'hi va dormir. Van arribar els ossos i van veure la casa regirada, el tall dels plats mig menjats i el plat de l'osset ben escurat. El pare os i la mare ossa cridaven ben fort. Algú s'ha assegut a la taula, algú s'ha cruspit el nostre menjar, i la ossa petita no parava de plorar perquè volia el seu esmorzar. Oh, mireu, hi ha una nena molt maca al meu llit. Els 3 ossos se la miraven. Ella no es va voler comparèixer i es va espantar molt i va fugir. Corria cap a la porta, mentre l'os cridava «Rínxols d'Or, t'has deixat les sabates!» L'os se les ensenyava, tot fent-li